bona tarda. Estem encetant aquí una sèrie de programes que sortiran des d'aquesta plataforma de StreamYard per parlar de diversos temes i és una iniciativa d'Òmnium Cultural Sabadell per participar i fer la seva contribució en aquests actes de celebració dels 10 anys de la consulta del 30M de Sabadell. En aquests moments, des d'aquesta plataforma, intentarem sortir, estem sortint de fet per Twitter, per Facebook i sembla que estem intentant treballar perquè se solucioni la qüestió del YouTube. En general, ens encanta, i us ho volem dir i a més us ho volem agrair, que ens acolliu a casa vostra per compartir aquest petit homenatge a totes aquelles persones que vam fer possible la consulta de Sabadell fa 10 anys al 30M. Quan mirem enrere i veiem només que no només és 30M, és també el 9M, és també l'1 d'octubre, en aquesta perspectiva, clar, darrere les nostres aspiracions d'un futur millor i d'un alliberament nacional per a Catalunya, doncs se'ns susciten moltes reflexions. Com que era impossible convidar a tothom, els centenars de persones que van participar, doncs hem pensat que fer en 2 sessions intentar aproximar-nos a les persones d'aquell espai nuclear petit que van fer possible, que van fer de motor de la consulta. Seran 2 sessions i la d'avui la centrem potser en els aspectes d'impuls i d'organitzatius i el proper dia ens intentem endinsar amb les formes de la seva expansió. Tenim avui, doncs, per això, per explicar-nos aquests secrets organitzatius en línia, en Marc Monràs, en Xavi Guerrero i en Jordi Carbonell, als quals els dono la benvinguda perquè hem estat preparant aquests minuts abans l'arribada de tots ells i ja hem preparat per ells 4 preguntes. Però, com sabeu, des dels vostres dispositius podreu fer-nos suggeriments o comentaris o noves preguntes per fer-les arribar amb ells si allò que ens expliquen a partir de les preguntes que hem preparat per ells se susciten dubtes o idees a comentar. La primera de les preguntes que us volia fer, amics i companys de batalles, què va significar la consulta del 30M per a vosaltres? Per trencar el foc, si de cas li demano al Marc Monràs, que va ser nomenat el president de la consulta, que comenci aquesta ronda tenint en compte la primera pregunta tal com és. Marc, sisplau. Molt bé, us dono la benvinguda a tots els que ens esteu veient i haig de dir que la consulta, jo que vaig ser el coordinador, és que president, no anàvem aquí, el coordinador, haig de dir que va ser un abans i un després, pel país, per Sabadell i pel país. Després d'Arenys de Munt ja va venir la nostra del 30M de Sabadell. Jo crec que va ser fonamentalment un desvergonyiment de la minoria independentista existent en aquell moment, que era inferior al 10% de la població. Aquella població que ens sentíem una mica en vergonya, gràcies a la consulta ens vam desvergonyir. Eren pocs i vam passar d'un escàs 9% a Sabadell al 15% de votants independentistes. Això va ser el 30M. Fins a Barcelona, l'any següent, que va ser un 28%. El camí inicial vers el 47% actual, més un percentatge del 9% dels comuns que no sabem com pensen. Per tant, estem en aquest 51, 52, 53, 50, però vam començar a Sabadell amb un 9% i vam pujar. El 30M a Sabadell van votar 24.061 persones i van votar sí un 92,78% i no i en blanc i no 1.275, un 7%. He fet un resum inicial. Molt bé. Gràcies, Marc. Ara seria el torn del Xavi Guerrero. Digue'ns què va significar la consulta des del teu punt de vista. Jo, sense donar dades, penso que a Sabadell, però seguint la línia del Marc, a Sabadell el que va passar va ser un canvi de paradigma. És a dir, per primer cop es va veure que aquestes coses no només es podien fer a Vic i a Ripoll,
sinó que també es podien fer en una gran ciutat de l'àrea metropolitana de Barcelona. I això, fins al 30M, ningú ho tenia clar. I, de fet, segurament molta gent feia un somriure de ja veuràs com s'estavellaran aquests. I vam descobrir que a Sabadell hi havia molts independentistes i suposo que molta gent es va preocupar i que va anar bé que passés això, no? Una cosa important que penso que va passar també va ser l'activació de la gent. És a dir, jo li dic que molta gent va sortir de l'armari independentista, gent que mai no havia sortit al carrer, potser s'hi havien anat l'11 de setembre o alguna cosa, però sortir amb una paradeta, amb una taula, amb simbologia, a convèncer els teus veïns que coneixes que tu ets independentista i que vols que ells també se'n facin, és a dir, exposar-te públicament i dir soc independentista i ho defensaré al carrer, era la primera vegada que es feia a Sabadell i amb una magnitud, com deia el Marc, abans quan parlàvem, que ho preparàvem, ja ho dirà després, centenars de persones i penso que això va ser molt important. Bé, gràcies, Xavi. Finalment, Jordi, des del teu punt de vista, com a secretari que vas ser del nucli central. Sí, des del meu punt de vista, doncs l'important és la transversalitat d'aquesta gent que comentaven el Marc i el Xavier. És a dir, vam veure gent que s'incorporava i que treia la cara, com deia, que surt de l'armari, com deia el Xavier, que no havíem mai pensat i que aquí no hi havia persones diferents que si eren de dretes o d'esquerres o no sé on eren. És que hi va haver una implicació de gent molt àmplia, de totes les tendències polítiques. Perquè, esclar, els que vam començar, tots o menys, érem gent ja compromesa políticament. Però tota la gent que va sortir al carrer, la gran quantitat de voluntaris que vam tenir, que crec que el Marc va ser els té comptats, realment va ser espectacular. Perquè pensar que podríem mobilitzar 6 o 700 persones per fer una consulta és que a un Sabadell això, quan vam començar, ens semblava impossible. Semblava impensable. I així va ser. O sigui que nosaltres, per mi, el gran impacte va ser la transversalitat i la quantitat de gent que realment vam implicar en el projecte. Bé, doncs veig que clarament, de fet, jo us puc assegurar que també des del meu punt de vista la primera ocasió va ser aquesta. Un gran projecte compartit i que realment veies a tothom i et senties que feies una cosa compartida, que això no sempre succeeix, no? Seguint amb les preguntes que teníem preparades, us vull preguntar ara quins recursos van ser necessaris. Ara que comenceu a descobrir alguns secrets que potser no coneixem. Li demanaria que comencés, ja que tenia la paraula, amb en Jordi, i després canviarem. Sí, o sigui, és la continuació del que estava explicant, no? O sigui, els recursos van ser el captar gent. O sigui, per un cantó la gent i per l'altre els recursos econòmics, que també van ser molt necessaris. Però jo crec que els recursos econòmics ens en parlarà amb més detall en Marc. Per mi, la gran importància era la implicació personal. El recurs que inclús entre els 9 persones que coordinàvem ens dèiem que això de parlar de recursos humans no era correcte, que havíem de parlar de persones implicades. Totalment. Era realment la quantitat de persones que implicàvem i que s'implicaven i que d'una manera voluntària i que vam conèixer. Jo en aquell moment el Marc el coneixia de lluny, el Xavi no el coneixia, la Montserrat Chacón, que després va fer la coordinadora d'ANC de Sabadell, la vaig conèixer en una taula de petició de vot anticipat. O sigui que les persones va ser el gran recurs que vam ser capaços de mobilitzar. Aquest va ser el gran recurs. Bé, seguint amb el tema de recursos, Marc, ara que per al·lusions, diguéssim. Em fa una mica de vergonya perquè jo sóc el de les xifres. Serà ben vist per tothom, això, però donaré unes xifres. Recursos humans, persones, recursos humans fora, persones, 600 voluntaris esporàdics, 150 voluntaris freqüents, és a dir, qui podies comptar. Sempre, potser un dia no podien, però dels que sempre hi podies comptar. 30 de permanents. 30 de permanents. I 9 persones en la comissió coordinadora que jo coordinava, amb en Xavi, de secretari Jordi, aquí present, l'Òscar Puig, el Toni Muñoz, l'Àngels Folk, l'Hilbert Barcons, el Cesc Baix Rivera i l'Antoni Dalmases com a portaveu
per la premsa i tot això. Aquests érem els que vam quedar retratats. Econòmicament, xifres, econòmicament. Ens vam pensar, pels pressupostos que vam fer, que els tinc però no en parlaré, que necessitàvem 75.000 euros de fa 10 anys. Vam recaptar 50.000. 50.000. D'aquests, una tercera part van venir de 50 famílies, quins noms no sé ni me n'en recordo, no sé que existeixin, de 50 famílies i institucions econòmiques anònimes, perquè tots els que em donaven un sobre em deien si et plau, Marc, ens refiem de tu i això és anònim. I el 66, l'altre 66%, 67, perquè, 66 fracció periòdica pura, és igual, l'altre 67 va venir de petites aportacions recaptades en actes, sopars i en seu electoral que teníem al carrer Sant Pere. Gent que en la Guardiola o donava diners amb un sobre o venia i ens ajudava a Sant Pere, em sembla, número 22, ara ho dic de memòria. I els recursos socials, i acabo. El voluntariat va servir per l'edició d'argumentaris, editar tots els argumentaris que vam fer. Per cert, el primer argumentari que es fa a Catalunya per rebatre totes les objeccions a la independència amb beneficis que ens porta la independència, va venir amb 28 arguments, 28 objeccions que es van rebatre, es va fer a Sabadell. Això va ser una de les coses que vam fer, l'edició d'argumentaris, en cartellà, difusió dels pamflets, organització d'actes i la logística, que sap molt bé el Xavier de què va, estructura informàtica i la cessió de locals per la consulta. Això va ser el que tinc en els capítols de les despeses i, a l'altra banda, els ingressos. Ho vam acabar quadrant, anava a dir una paraula lletja i no la diré, per força. Va quadrar, però ningú va haver de fer res extra perquè ho vam quadrar com va ser possible. Gràcies. Bé, jo també recordo que tothom posava de la seva part allò que faltés en el moment oportú, però Xavi, tu que com a responsable de logística devies notar que alguns temes devien costar més o menys, no? Com ho vas viure en matèria de recursos? Bé, jo sobretot vaig portar la logística del tema electoral, és a dir, les activitats anaven per la seva banda, amb les seves comissions, es van fer centenars d'actes, paradetes, i bàsicament a mi em tocava aconseguir materials, però eren molt autònoms els grups. Respecte a l'autonomia, jo també, una cosa que he pensat aquests dies quan em preparava això és que al principi vam començar superassemblearis, amb reunions, allà tothom junts, i va haver un moment que vam dir això no pot ser, perquè se'ns n'anava de les mans i vam haver de fer una petita estructura jeràrquica que es va constituir en la plataforma La Paz, que inicialment no hi havia aquesta idea de fer-la. I es va fer perquè va ser com quan l'Imperi Romà, quan va començar a créixer o s'estructura o allò s'enfonsava sol. Coses d'organització, doncs bé, vam tenir 42 punts de votació a la ciutat. Vam tenir el vot anticipat, que va ser la primera ciutat de Catalunya on el vot anticipat va tenir un tant per cent elevadíssim de vots respecte al total de vots. Recordareu el dia 23 d'abril, per Sant Jordi, que va ser un dia màgic, que vam recollir més de 1.000 vots només aquell dia i que vam començar amb una urna de vidre, va ser molt bonic. Llavors, al local del carrer Sant Pere, però molta gent no sap que també teníem un local secret al carrer Covadonga, no al carrer Covadonga, al barri de Covadonga, que ens va deixar algú i que fèiem servir per guardar les urnes i les paperetes i materials que no volíem que ningú ens sabotegés o robés a última hora. Llavors, els PCs, que la Teresa ens ha recordat que eren els netbooks, que va ser la part informàtica que portava l'Òscar Puig, i que bé, va ser una originalitat de Sabadell el fet de comprar-nos nosaltres mateixos els netbooks que van servir de recordatori i així els que els compraven ajudaven a finançar-ho i que sense això tampoc no hauríem pogut fer la part del recompte i portar tots els números de les votacions. Xavier, i gràcies a això tenia el resultat ràpid. Sí. Va ser increïble el gran nivell que vam demostrar a Sabadell amb això. Encara ho recordo, petitons quadradets de color blanc. De fet, això que parla en Xavi, dels riscos que es corrien, des dels que vam estar fent la logística de les pancartes,
vam fer una pancarta que posava títol al local d'extrem a extrem a la façana, que era de doble casal a la façana, i aquesta pancarta de doble casal a la façana va ser robada una nit i va haver-hi com una espècie de pintada i sí, va desaparèixer aquella pancarta. Realment era... Els netbooks estaven al carrer de l'Espirall, en un altre local que era desconegut, només el coneixien els quatre que tenien 4 coses. O sigui que els recursos estaven escampats per la ciutat. Els argumentaris també estaven amagats. Locals anònims, no? Això era un tema importantíssim perquè no les teníem totes. Vull dir, i això és una mostra del que deia de la transversalitat, la quantitat de gent que també va ser un recurs, la gent que ens cedia locals. I ens cedia per la cara. No, aquí tens les claus i fer-lo servir. O sigui, és que és una cosa que ho penses ara en fred i penses que és bastant increïble, no? La quantitat de gent que ens va cedir locals, ens va donar facilitats per poder tenir els materials i per poder fer la consulta al final, no? Tenir un local per tenir el col·legi electoral. Bé, suposo que això ve en aquests moments màgics d'una certa catarsi general, no? Que moltes vegades durant aquests 10 anys s'han viscut. Ara bé, un cop hem vist aquesta qüestió dels recursos i de com ha anat una mica la logística de la pròpia acta, ara m'agradaria que us centréssiu una miqueta com ha estat, segons vosaltres, la projecció d'aquesta consulta de Sabadell, la 5a ciutat de Catalunya, aquest tren tema de fa 10 anys. Xavi, ja que havies acabat la ronda anterior, en aquesta, segueix explicant-nos des del teu punt de vista aquesta. Quina és la projecció que tu veus del tren tema que vas viure? Jo crec que la projecció principal va ser que va ser una experiència d'èxit, que ningú s'esperava que aconseguíssim el que vàrem aconseguir i que això va servir de model per a les altres ciutats del país, sobretot les altres grans ciutats del país, perquè vam ser, no sé si voldrà explicar-ho al Marc, la segona ciutat amb més vots, tot i que no som la segona ciutat de Catalunya. Jo penso que en aquell moment es va dir ben clar, ben alt i ben fort, que a l'àrea metropolitana, que a les grans ciutats de l'entorn de Barcelona hi ha independentisme i que n'hi ha molt i és molt present. També penso que gràcies a aquesta onada de consultes que van ser la gran majoria un èxit amb algun petit poble o ciutat que no va anar del tot bé, van permetre que hi hagués un 9N i un 1 d'octubre, que no ens n'hi hauríem plantejat si haguéssim fet el ridícul a Sabadell o a Barcelona o a altres ciutats. Molt bé. Bé, doncs ara, Marc, des del teu punt de vista, com has vist això de la projecció del tren tema? Mira, jo, seguint el to del Xavi, haig de dir una cosa. Penseu que si va ser exitós, sense pesants de voltes, perquè vam tenir el vot que vam tenir. Encara que nosaltres ens sentim amb la panxa plena. Bé, no, però és curiós que l'Alfred Bosch em va telefonar moltes vegades, vaig anar a Barcelona perquè em va demanar que, si us plau, que portés la consulta de Barcelona i que parlés amb l'equip de Sabadell, que estava esgotat, que si volíem ajudar a portar la consulta de Barcelona. Vaig anar a la Universitat Pompeu Fabra amb una senyora que es diu Elisenda Pelusier, allà a fer presentacions de com jo veia Barcelona fer la campanya. Però després de dir a Alfred Bosch que, malgrat l'èxit de Sabadell, no demanaria a la coordinadora que portés el de Barcelona perquè estaven esgotats i perquè cadascú s'ho havia de fer al seu aire i que havien de partir de la part al tot i que havien de partir de Barcelona tal com ells ho pensaven a Barcelona, no de Sabadell. Els ajudaria, que si volien que parlés, parlaria, però que s'ho havien de fer ells. I l'Alfred Bosch, me'n recordo, sortint de la Pompeu Fabra, justament a les Rambles, em va dir: Marc, tens raó, ens ho hem de fer nosaltres. I que, escolta, si necessites ajuda, vaig anar a fer 4 xerrades o 5 a Barcelona, però va acabar aquí. Bé, això pel que fa al tema aquest. No sé si hem d'afegir coses. Què va fer palès a la consulta? Doncs jo ho tinc molt clar, que no som 4 gats els que volem una plena sobirania.
La consulta, abans de la consulta, quan anàvem l'11 de setembre, a l'Arc de Triomf, però érem 4, dèiem, mare de Déu, com ho farem això de la consulta? La consulta va obrir un camí que va demostrar que això va palesar que això no era una broma petita i que anava de veritat. El dret a decidir va resultar que va esdevenir inalienable. A partir d'aquell moment, tota la gent va reconvertir el seu coco dient referèndum o referèndum. Això no és nou. Nosaltres som majoria i quan un ens diu en el tren, a l'autobús, com ho saps que som majoria? I tu mateix dius que sou un 47 més un tant per cent. Per què ho dius? Ah, no, això m'ho has de dir tu, per què no? Diu, però per què em dius que sí? I que doncs fem un referèndum i l'altre calla sempre. Us ho dic perquè això és un argumentari molt bo. Sempre em diu, però com ho saps tu que sou majoria? Dic, no ho sé, però doncs per què ho dius si no ho saps? Doncs fem un referèndum i ho sabrem. Què vull dir? Que la consulta va crear un camí que va treure, com ha dit molt bé el Xavier, la vergonya de la gent i va palesar que aquesta possibilitat de fer una república i d'anar al sobiranisme del país era viable. Jo crec que és el gran avenç. Referèndum o referèndum? Bé, Jordi, i ara què diries després? Després de tot el que s'ha dit, una mica de dir, però jo posaria l'accent en un tema que per a mi és molt important i que està una mica l'ampliació del que ja deia primer de tot en Xavier Guerrero. És a dir, les persones deien independentistes amb la boca petita, perquè érem una minoria. I ens costava a nosaltres mateixos creure'ns-ho, perquè sí, érem independentistes, però a on t'arribàvem? Llavors, esclar, això va tenir un efecte important perquè la gent s'ho va creure, o sigui, va veure la importància, o sigui, i a més hi va participar, o sigui, perquè no li va explicar, no li vam fer una conferència dient que eren molt macos i que no sé quants, no, ell hi era, ell va participar, va veure que la gent, aquell que no s'havia pensat mai que seria independentista, que resulta que també ho era, i que hi era. I això és molt important. O sigui, aquest canvi de dir, soc jo, però és que també és el meu veí. I el tema de les pancartes a les cases. O sigui, la gent que vam veure que treia pancartes del 30M és que va ser increïble. O sigui, això va demostrar que érem una llavor que podíem créixer i que així va ser, no? I que això ha sigut la segó, la base que ha anat creixent i ha anat consolidant fins a arribar al 9M i l'1 d'octubre. Sense aquest convenciment a la pràctica, al dia a dia, que ens va portar a que l'independentisme no eren 4 xalats, sinó que era una gran massa de gent i que es va viure en pròpia persona, això és el que va facilitar, sobretot el 9N, també en molta mesura perquè la gent es va abocar a votar, però l'1 d'octubre a comprometre's. I comprometre's a cegues, perquè la gent agafava compromisos que no sabia on arribaven. Això, sense aquesta base, sense aquest convenciment profund que es va agafar a les consultes i sobretot aquí a Sabadell, en una ciutat metropolitana, amb una tradició de partit socialista que, per tant, que es tendeix a l'unionisme, en aquell moment no tan marcat, però que s'abstenien i que no tenies entrada en cap barri d'una manera fàcil, es va donar compte que en barris més exteriors, perquè tots són barris, el barri del centre semblava que era més fàcil, però en altres barris semblava que això era molt difícil, doncs es va veure que en aquests barris també hi havia veïns i gent que participaven i que ens van ajudar de manera molt ferma. Jo recordo algun element que no el nomeno perquè no sé si li agradaria en aquest moment, però que el Marc hi va col·laborar fent embustiades i fent encartellades que dius, carai, aquesta gent no hauries dit mai. I això és la gran importància també
del 30M. Vaja, que m'esteu dient, resumidament, que això era un exercici de democràcia en estat pur, no? Bé, doncs, per seguir una mica des del punt de vista de la reflexió, quines conseqüències, després del que hem parlat del tema de la projecció, ha tingut, segons vosaltres, el procés de consultes en el seu conjunt? Jordi, ja que estaves activat, continua, sisplau. Sí, bueno, a veure, aquest és l'altre aspecte, o sigui, vam començar un camí. O sigui, i aquest camí el que va fer és posar a molta gent a pensar què es podia fer, a organitzar-nos, a fer créixer en aquell moment que era molt incipient l'ANC. O sigui que les conseqüències que va tenir és el poder impulsar una organització que ha sigut molt forta i ha sigut decisiva. O sigui, es va donar compte que podíem marcar l'agenda política a partir d'aquell moment. Amb l'argumentari que comentava abans el Marc i el Xavier, l'argumentari també va ser una manera de marcar l'agenda, perquè donava resposta a una sèrie de preguntes que no. I això és una conseqüència que va tenir per tots nosaltres. I també l'altra gran conseqüència és el veure la importància que s'havia d'actuar més enllà del que eren els partits. O sigui que els partits, nosaltres havíem d'empènyer els partits, no al revés. O sigui que el lideratge el tenien de portar les bases. Això és una de les grans conseqüències i ensenyances de les consultes, que és la força de la base, la força de la gent per tirar endavant un projecte, per crear uns argumentaris, per marcar una agenda política. Això és una de les coses més importants que es dedueixen d'aquest 30M i que sense aquestes consultes no hauria sigut possible. Bé, passo el guant al Xavi a veure com ho veu ell des del punt de vista de les conseqüències més intenses del procés de consultes en el seu conjunt. Jo començaré amb una cosa negativa, per no dir-ho tot positiu, i és que tot seguit, després de les consultes i de la consulta de Barcelona, recordeu-vos un any més tard, Barcelona, mes de maig, eleccions municipals, nosaltres, amb el nostre megalliri, hola, voldríem que féssim alguna cosa a tots els partits polítics locals, perquè, clar, hauríem d'aconseguir que anéssim tots junts, aquest rotllo, ja que ja coneixeu tots. Bé, des del minut 1, a les municipals de 2011, estic parlant, va quedar clar que aquí hi havia estratègia de partits, els vots, els recomptes i que ningú es va fer cas. Minut 1, i no podem donar la culpa a cap, perquè tots es van posar a la mateixa línia. Van dir, no, jo vaig pel meu compte, jo pel meu, jo us ho he dit els tres. Perquè prima l'estratègia electoral i, com deia el Jordi, som nosaltres els que hem d'empènyer els partits. Hi ha dos treballs a fer, al final hem de votar, per tant ha d'haver-hi partits, però hem de fer un treball nosaltres al darrere. Jo crec que el 30M va servir per crear una gran xarxa de persones a Sabadell, els 600 que deia el Marc, que són allí i que estan en creixement vegetatiu, diria jo, i que si, per exemple, l'1 d'octubre van passar coses perquè va ser possible, perquè hi havia una xarxa que ho va permetre. I sense aquesta xarxa, possiblement no haurien arribat urnes als llocs on van arribar i no haurien passat totes les coses que van passar aquell 1 d'octubre. Per tant, realment, aquí tenim una xarxa de gent que si l'hem de necessitar una altra vegada, hem de necessitar com si la necessités jo, que la societat catalana tornarà a ser-hi i tornarà a funcionar segur. I afegiria amb això de la gent que és que va passar un fenomen que és que la gent es va apoderar. La gent va veure que si sortíem tots al carrer, les estructures trontollaven i això la gent es va donar compte. I potser per això també són ara tan exigents, i això és bo. Vull dir que és una cosa que hem d'aprofitar, el fet que la gent s'hagi donat compte que tenen poder, que poden fer coses si es posen d'acord. Bé, Marc, doncs ara toca a tu a veure com has vist les conseqüències que ha tingut. Jo diré una cosa també numèrica, sense números, que és una cosa que ens ensenyen, que és la llei del rendiment marginal decreixent. És a dir, conforme passes del 9 al 20, al 30, al 50, ara el problema una mica que tenim, el gran problema no, el repte que tenim és d'aquest 50 no sé quan, que cada vegada per aquesta llei l'esforç que hem de fer per aconseguir 1 punt, 2 punts, 3 punts és més gros. Ho dic no en negatiu, ho dic en positiu. És a dir, tant me fa que tinguem 70 anys o 60 o d'això, però hem d'empènyer fort perquè per superar aquesta llei de rendiment marginal decreixent
hem de fer molt esforç i hem d'aconseguir que els nous, els joves, s'apuntin en aquesta onada com vam tenir nosaltres entre els 600 molts col·laboradors de 30 anys i de 20 i pico d'anys. Ara aquests els hem de mobilitzar perquè ja no són aquells. Són uns altres i aquests els hem de mobilitzar. Dit això, tenim un altre tema que jo crec que les conseqüències del 30M més important van ser que hem passat d'anar amb el lliri a la mà, amb floretes, amb faldilleta i amb guirnaldes, vam descobrir, i si no les parades de Can Uriac que ens van destruir i que em telefonaven i deia no patiu, no us hi torneu, o tornarem a muntar, no patiu, no passarà res. Doncs el tema és que ens n'hem donat compte que el cim és molt alt, que estem al coll del cim, a l'avant-cim, en el coll, però que el cim és molt alt i que l'esforç que ens queda sabem que lluitem contra coses que són complexes, complicades i que hem de fer molt esforç. I això no ho dic en negatiu, ho dic en positiu. Vull dir, hem arribat molt lluny amb el 30M, però encara ens falta el veiem aquí dalt al cim. Però hem de fer l'esforç i l'altra part sap perfectament com lluitar i ho estem veient. Ho estem veient per tot el que està passant, que estan espantats i veuen que anem de cara al cim i estan espantats perquè veuen que potser podrem fer el cim. Per tant, la nostra voluntat i el nostre objectiu és anar directe que la gent, no els de 70 que ja estem convençuts, sinó els de 20 i els de 30 i els de 40 es posin una mica a davant. El tema no és una broma, no és un joc, no és una broma. Va de veritat i és complexa. Per arribar a la voluntat inequívoca de tots els ciutadans hem de treballar més i hem de tirar més amunt. Jo crec que va ser una mica, hi ha una persona que diu que sense por no es pot superar cap repte, perquè sense analitzar allò que et fa por, el repte no el superaràs. Per tant, hem de veure, sí, això va així, ho hem d'analitzar bé i preparar-nos per poder superar aquest problema i superar-lo. Per tant, però aquesta conseqüència crec que és directa. És bestial haver arribat als 50, hem d'anar més amunt i atreure els joves. I per això hem de pencar més. Ho sento molt, però hem de pencar més. Molt bé, doncs veig que som al camp base, que ens estem preparant i aquesta seria una de les síntesi del que ens esteu dient respecte a les conseqüències que ha tingut el procés de consultes ciutadanes. Veig que has provocat una miqueta, Marc, perquè arriba una pregunta directa per a tu. Em diuen que et digui, ho tornaries a fer? Mare de Déu, ho tornaria a fer. Ho tornaria a fer. Sí, ho tornaria a fer i millor. I molt millor del que ho vaig fer. Vaig fer moltes errades. I el meu equip també em va fer, però jo era el coordinador i em sento que vaig fer aquestes errades i em costava molt superar-les. Però ho tornaria a fer i ho faria millor. Però, torno a repetir, per fer-ho millor vull tenir jo, ara, aviam com ho explico senzill. No sé quants anys té el que fa la pregunta, però si té de 30 a 50, el vull a davant i que sàpiga ben segur que el Jordi, el Marc, el Xavi Guerrero és més jove, el Jordi i el Marc estarem al seu costat per donar suport en tots els aspectes, però no per anar davant. Perquè una persona de 70 anys agafant el micro a la plaça de l'Ajuntament no pot mai atreure els de 30 anys. Els de 30 anys els atreuen en màrqueting els que tenen 40 anys, 45, no els de 70 i pico. Diuen on va aquest, si aquest dia és gran. Per tant, crec que els de 70 hem d'estar al costat ben conscients d'ajudar a totes els que es posin a davant de 30, 40 anys. Sí?
Sí, suposo que ho haurà entès aquest oïdor perquè no s'ha identificat qui era. Estem esperant preguntes, però ja tenint en compte el que heu comentat, aquesta sí que la llenço jo improvisadament, per dir-ho d'una manera, què va significar, jo li diria en el Jordi, que és més com una mica més des de la perspectiva d'haver treballat a la ciutat des de la consulta. Què va significar la trajectòria de lluita que té la ciutat, la 5ª ciutat de Catalunya, Sabadell, la consulta en si mateixa? És a dir, per a la ciutat, per a la perspectiva de la ciutat. S'ha dit, heu dit alguna dada important, la segona ciutat en nombre de vots, però cara a l'autoestima de la ciutat com a ciutat en el seu conjunt, tenint en compte que sempre som la segona ciutat després de Barcelona del conflicte, com ho vius, com ho veus? Bé, jo crec que, esclar, aquí el que hem de plantejar-nos és què hem après a Sabadell amb aquesta història. I el primer que vam aprendre és que érem més del que pensàvem, però també hem après que, i això és una mica el que explicava el Marc, que, a veure, a més, hem après que només pensant que anirem de la llei a la llei, això no funciona. No. O sigui que tenim a davant un estat amb una força, encara que és un estat que té molts problemes i que està desacreditat i el que vulguis, però que té una força molt gran i que, per tant, tenim d'anar amb altres armes que fins a aquell moment no hem utilitzat. Això és una de les ensenyances i a Sabadell es veu molt clar, perquè Sabadell és una ciutat obrera, és una ciutat que s'hi reflexen tots els conflictes i que costa que la gent entengui que sense un estat és molt difícil de solucionar aquests problemes d'ordre social que tant preocupen. L'atur, les prestacions socials, tot el sistema de benestar social, salut. O sigui, això una de les coses que ha tingut molta importància és que hi havia un grup de gent que deien independència, però no anaven més enllà. I el que va servir també és per demostrar que la gent entengués que sense un estat no tindrem ni benestar, ni un bon sistema de salut, ni un bon sistema d'educació. Això és un dels temes importantíssims que a dintre Sabadell té una descendència i que tenim de seguir treballant. Perquè aquest 9% que parla el Marc, jo crec que no és el 9%, és més gent que té de fer-se càrrec de que l'estat social, sense estat, no hi ha estat social possible. I això és un dels grans temes que ha significat a Sabadell i que significa arreu, perquè amb diferent escala aquest és el problema arreu, l'eterna discussió del tema social i el tema nacional. I això és el que també va significar, perquè es va fer un argumentari, es va parlar i la gent hi va participar, i la gent va participar en actes que es parlava d'això. I ara estem en condicions de que necessitem altres armes i hem d'anar més enllà. Evidentment, també hem après a Sabadell molt clar que no es pot anar amb les cartes ensenyant les cartes. S'ha d'anar amb un treball profund, quiet i decidit per poder superar l'estat actual en què estem. Això és una de les grans lliçons de Sabadell. Ens va servir perquè molta gent participés, entengués quin era el problema, però això ens ha demostrat també que hem anat massa amb el lliri a la mà i que els lliris no serveixen perquè hi hagi molta gent que en moments determinats segueixin, però no serveixen per arribar al cim aquest tan alt que assenyalava el Marc. Molt bé. De resultes d'un comentari que ens ha fet en Xavi Guerrero, deu ser, ens arriba una pregunta, perquè en Xavi ha comentat que hi havia 42 punts de punts de votació dispersos per tota la ciutat i pels diversos barris. Ens arriba una pregunta de en quina mesura vau poder valorar com arribava la consulta al màxim possible a tots els barris.
Xavi, a veure com desplegues una mica aquesta idea d'arribar a tots els barris. Una pregunta que ens fa un espectador, un oient, perquè no sé si és oient o espectador. Molt bé. Espectadora, Doncs bé. no s'identifica. Doncs bé, vam tenir, com deies, 42 punts de votació. Vam fer servir els centres cívics de la Generalitat, de l'Ajuntament, vam fer servir locals de particulars i vam fer servir espais d'entitats que ens deixaven posar la paradeta davant del seu local. No en diré cap, però vam tenir una paradeta a Plaça Catalunya o a Torre Romeu. Vam aconseguir arribar o sigui, vam tenir un plànol d'ubicació de tots els espais de la ciutat i qualsevol ciutadà de Sabadell podia anar a votar a menys de 5 cantonades de casa, 500 metres. Això va poder ser perquè a última hora vam aconseguir les carpes, aquelles que es munten o es muntaven a la Fira de l'11 de setembre de Barcelona. Vam aconseguir un contacte i ens les van deixar. Llavors vam enviar gent a buscar-les i just aquell dia que dèiem, ja tenim les carpes i ara com les posem, em va trucar algú i em va dir, escolta, Xavi, tinc una furgoneta, si et puc ajudar demà passat, 48 hores. I bé, he de confessar que algun punt de la consulta va sortir gràcies a tenir sort a última hora, perquè era complexa, teníem assegurats gairebé tots, però alguns era allò, a veure si us aconseguim muntar el dia de la consulta. I sí, van sortir els 42, va ser curiós. I com us deia, a 500 metres tothom, el 96 o 97% de la població de Sabadell, i amb això potser m'estic deixant algun racó de Castellarnau o algun raconet de la punta de la ciutat, van tenir votacions a menys de 500 metres de casa. Molt bé. Acaba d'arribar ara mateix una pregunta que no identifica cap aquí i ens pregunten, creus que finalment Sabadell continua sent referent de la lluita nacional, doncs, a data d'avui? Jo li passaria en el Marc aquesta pregunta. Digue, Marc, llença't. Som un referent en la lluita nacional? Jo crec que no som el referent, article determinat, però sí que som un dels referents. Perquè el 30M demostra que d'una manera absolutament vinculada amb el no parar mai, hi ha un percentatge de gent que no s'atura i que sempre està tossudament alçada. I que, per tant, això constitueix que sense ser la ciutat líder no es pot concebre en l'àrea, diguem-ne, metropolitana àmplia, no m'agrada ser de l'àrea metropolitana, soc del Vallès, però dintre d'aquesta àrea nostra, Sabadell, que hi va anar a votar molta més gent que Terrassa, Sabadell és un gran referent que pot constituir un dels lideratges compartits. Jo crec que en la zona nostra industrial no parlo ni de la part de baix, del Baix Llobregat, ni de la part de Badalona. Parlo de la de dalt, del Vallès. Crec que en el Vallès ampli, com el coneixem, Granollers, Sabadell, Terrassa, en el Vallès ampli el referent és Sabadell. Per tant, diguem que és un dels referents absolutament sine qua non imprescindibles per tirar endavant la sobirania del país. Bé, doncs, si us sembla, jo només apuntaria una cosa, i és que potser el voluntariat del 30M va quedar cansat de la consulta de Sabadell, però sí que us puc assegurar, perquè el meu entorn així va ser, que vam anar a ajudar a totes les consultes que es van produir després del 30M de voluntaris i voluntàries a tots els llocs. Us vull agrair moltíssim la vostra participació en aquest primer experiment que hem fet des d'Òmnium Cultural d'uns debats actius i vius. I sobretot que continueu treballant i que sigueu tan persuasius i tan pertinaços com sempre per poder tirar endavant aquest projecte, perquè, com ja ho dèiem, estem en el camp base i hem d'arribar al cim. Gràcies a totes les persones que ens esteu veient, que ens esteu oint, que ja sabeu que en la propera ocasió, que serà cap a principis de juliol, ens estendrem una mica més per parlar tant del 9N com el 1 d'octubre des de la perspectiva de la participació ciutadana i de com les entitats poden i els possibles partits poden i han participat en aquest procés
de treball de recuperació del dret a l'autodeterminació cara a l'emancipació nacional de Catalunya. Estem amb tots vosaltres i us necessitem. Seguiu contossudament alçats en aquest camp base que es veu que estem instal·lats. Moltes gràcies. Fins a la propera. Endavant. No pararem.